Aquest tipus de vehicles doncs, havien proliferat molt a la ciutat, especialment per l'ús econòmic i turístic, i la seva regulació doncs, esdevenia una necessitat. Per tant, hem estat pioners en aplicar aquesta normativa amb un objectiu molt clar, que és la protecció de les voreres com a espai preferent del vianant. Aquest tipus de vehicles no podran anar per les voreres, podran anar únicament pel carril bici, i en funció de les seves característiques, si són més grans, doncs, també podran anar per calçada especificada, com les zones 30.